Hola, soc en Joan Marc Guillamont. Benvinguts a la presentació que he preparat per la pràctica de conceptualització d'interactius de la UOC, on es tracta una solució transversal híbrida a una problemàtica social. La idea va sorgir en plena sequera. El govern de la Generalitat va decretar mesures de restricció per tal de frenar els efectes que eren imminents. Els pobles de més consum d'aigua havien de baixar la pressió de l'aigua a tot el poble. Aquí és on entra la problemàtica que ens vàrem trobar. Aquest és el meu poble, la Palma de Cervelló. La Palma és un dels pobles que més aigua està gastant durant el període de sequera. La causa principal és l'estat de la xarxa de canonades. La xarxa de canonades de la Palma està en tan mal estat que es perd més de la meitat d'aigua que entra. Per aquest mateix motiu, no és possible aplicar les mesures restrictives que demana la Generalitat. Així doncs, es presenta el repte de detectar i reparar totes les fuites de la xarxa de canonades. Per fer-ho, us presentem el sistema Leak Detect. Leak Detect és un sistema que utilitza senyals captades per satèl·lit que tenen capacitat de penetrar el sòl fins a 5 metres. Processant aquestes dades, tenim capacitat d'acotar amb molta precisió els punts més conflictius. Una vegada analitzats aquests punts, es procedeix amb el desplegament local d'uns sensors d'ultrasò. Aquests sensors segueixen amb la captació de dades i són capaços de dibuixar el sistema de canonades dins de l'àrea de processament. En cas que hi hagi fuites, es veuran en les imatges processades. De cara a utilitzar aquest servei, s'ha preparat una aplicació que simplifiqui el procés de manera que tot sigui transparent per l'usuari. Aquesta aplicació presenta primer una pantalla d'inici. Un cop dins, veiem els mapes que estem utilitzant. Aquí podem tenir tants projectes com siguin necessaris. Un sistema de notificacions ens permetrà estar al dia de l'estat dels nostres projectes. A més, aquestes notificacions vindran correctament explicades i tindran un sistema de comunicació perquè l'usuari pugui comunicar el que sigui. Llavors, a l'apartat de cada un dels projectes hi ha una imatge visual on podem veure les possibles fuites, així com un llistat en detall. Un cop finalitzat el procés, es veurà la imatge detallada amb el lloc de la fuita. I fins aquí l'explicació del projecte que he preparat. Moltes gràcies.